És un dels protagonistes del judici més mediàtic de la història de les Balears. L'expresident Jaume Matas ha arribat avui a les 11:30 a Palma, en un vol procedent de Madrid, on resideix actualment. A partir de demà s'asseurà al banc dels acusats en el judici del cas Nus. Bon dia, comença el compte enrere per al judici que s'haurà a la infanta Cristina al banc dels acusats. 24 hores abans, els acusats i els emissers de la causa, que venen de fora, comencen ja a arribar a Palma. A les pròximes hores ho faran també la germana del rei i el seu marit Iñaki Urdangarín. Els que ja hi han arribat són els reforços policials que garantiran la seguretat durant el judici. 50 agents de la Policia Nacional procedents de València han desembarcat avui a Palma. Mentrestant, al polígon de Sant Rossinyol, l'activitat avui, la feina, és frenètica. La policia enllesteix el dispositiu de seguretat i els bars i restaurants redoblen els esforços. Aquesta obrirà per primera vegada demà. Esperen, diuen, convidar a dinar la infanta. Acá está invitada para que venga él, su marido, todo, hasta los jueces, que vengan acá a probar el restaurante imperial. També intensa és la feina avui de matí a la sala de premsa habilitada per seguir el judici. 120 periodistes podran seguir el procés des d'aquí. En total hi ha 590 professionals acreditats de 84 mitjans de comunicació. I a les portes del judici més important de la història de les Balears, IB3 ha parlat amb la persona que ho ha fet possible. El jutge instructor del cas Nus, José Castro, ha fet declaracions en exclusiva al programa Dues Voltes. Diu que ha fet la seva feina. Desde el punto y hora en que un juez de instrucción sostiene que hay indicios de criminalidad contra determinadas personas, el que estas personas se tengan que enfrentar a un juicio, para que estos indicios se desvanezcan, si es que se tienen que desvanecer, o se confirmen, si es que se tienen que confirmar, esto simplemente me genera la sensación de que he hecho el trabajo por el que me han pagado los ciudadanos. Podreu escoltar les declaracions completes del programa Dues Voltes, que s'estrena avui a les 9:20 amb motiu del judici. Les periodistes Neus Alvis i Mari Sagoñi dirigeixen aquest espai que analitzarà totes les claus del procés. La informació sobre Nus continuarà també demà amb un especial informatiu de més de 7 hores en directe. Tot d'una connectarem amb el polígon de Sant Rossinyol i l'aeroport de Palma per seguir en directe les hores prèvies a l'inici del judici. Abans, però, repassar amb altres titulars d'aquest diumenge. Comencem. Accident mortal a l'entrada de Son Serra de Marina, a Santa Margalida. Dues persones han mort després que la motocicleta en la que viatjaven xocés contra un cotxe. Les víctimes són un jove de 20 anys i una dona de 34 que circulaven en direcció Can Picafort. També a Son Serra de Marina, més de 2.500 persones han participat avui en la cadena humana organitzada per la plataforma SOS Son Serra en contra del projecte d'explotació de la platja que preveu instal·lar-hi barets, gandules i parasols. Els veïnats demanen que se mantingui el caràcter natural de la platja. I tot està a punt pel relleu de la Generalitat de Catalunya. L'actual batlle de Girona, Carles Puigdemont, serà investit president durant el ple que se celebra avui a les 5 de l'hora baixa. L'acord aconseguit ahir a darrera hora entre Junts pel Sí i la CUP garanteix que Puigdemont serà votat en primera volta després que Artur Mas hagi acceptat retirar la seva candidatura. I en els esports, bon dia, Rafael Nadal continua fora del nivell de Novak Djokovic. Així d'evident va quedar ahir reflectit a la final de Doha. El serbi va ser molt superior al manacorí, a qui va guanyar per un contundent 6-1 i 6-2. És la cinquena victòria consecutiva del número 1 del món, que ja supera el mallorquí en el balanç de triomfs personals 24-23. En futbol, el Mallorca ha encetat avui a la baixa una nova era a Còrdoba. Serà el primer partit amb la nova propietat de Robert Sarver, però amb les mateixes urgències, guanyar per no caure en descens. Gálvez es torna a jugar a la banqueta i Bianchi es presenta com l'única novetat a l'11. I estrena de Zidane com a tècnic del Real Madrid en golejada. Els blancs es van imposar 5-0 al Deportivo amb 3 gols de Bale i 2 de Benzema. Abans, el Barça amb un triplet de Leo Messi es va imposar 4-0 al Granada.